Mai va ser el típic conte de donzelles rescatades pels seus prínceps blaus. No tot sempre surt com tu t'esperes, no, el món real. Si tu volguessis ser una mica més vella, jo deixaria la bèstia a part. Però ni tu ni jo seguim les normes de la gent normal. Mai serem modèlics o exemplars, però serem autèntics huracans. Sé que un dia tornarem a viure com els grans amants a tots els temps. Sé que un dia tornarem a riure com quan fèiem volar estels al vent. Com una gent perduda en una cel·la de donzelles rescatades pels seus prínceps blaus. No tot sempre surt com tu t'esperes, no, el món real.